Des de Compromís per Xilxes ens hem ficat en contacte amb els nostres representants en les Corts Generals de l'Estat per tal que des del Congrés i el Senat facin pressió al Govern Central de Madrid per a que el Ministeri de Foment prenga cartes en l'assumpte i procedisca a reparar el pont d'accés al polígon industrial de Xilxes el més aviat possible. L'estat lamentable d'aquest pont el fa intransitable, la qual cosa provoca, a més d'uns riscos d'accident, un greu trastorn per a les empreses instal·lades al polígon, així com un punt negatiu per a qualsevol altra que volguera invertir al nostre poble. Tant des de Compromís com des de l'equip de govern de Xilxes, estem treballant de manera seriosa per tal de buscar una solució al greu estat del pont, i per això anem a intentar aconseguir-ho des de tots els fronts possibles. Tant Baldoví, el nostre diputat, com Mulet, el nostre senador, quan van estar al mes de maig a Xilxes, van deixar ben clar que treballen per a totes i tots nosaltres. I és per això que ara volen continuar amb la mateixa coherència, reivindicant allò que és necessari per al nostre poble i que a més pot contribuir en augmentar l'atractiu d'inversió i de generació de llocs de treball que tant necessita Xilxes. Compromís com des de l'equip de govern de Xilxes, estem treballant de manera seriosa per tal de buscar una solució al greu estat del pont i per això anem a intentar aconseguir-ho des de tots els fronts possibles. Tant Baldoví, el nostre diputat, com Mulet, el nostre senador, quan van estar al mes de maig a Xilxes, van deixar ben clar que treballen per a totes i tots nosaltres. I és per això que ara volen continuar amb la mateixa coherència, reivindicant allò que és necessari per al nostre poble i que a més pot contribuir en augmentar l'atractiu d'inversió i de generació de llocs de treball que tant necessita Xilxes. Ben clar que treballen per a totes i tots nosaltres. I és per això que ara volen continuar amb la mateixa coherència, reivindicant allò que és necessari per al nostre poble i que a més pot contribuir